Des de la regidoria de Serveis Socials s'ha impulsat un curs durant esta setmana per a poder formar a gent per a que es puguen introduir al mercat laboral. Una oportunitat de continuar formant-se i poder tindre més oportunitats ampliant coneixements. Des de Serveis Socials s'estan realitzant cursos de formació per a que els usuaris tinguin una eixida laboral per reorientar les seues vides, i dins d'aquesta formació que s'ha donat de cursos el que anem a fer és donar-los ara una oportunitat de treball dins d'aquesta activitat que van a rebre ara específicament per a esta, però que ells ja venen en una preparació i en unes tècniques apreses des de Serveis Socials. Per a molts d'ells és una primera oportunitat de treball i també supondrà una possible oportunitat de futur, perquè tal volta dins d'aquesta àrea de formació, de monitoratge, en accions i en activitats d'oci i temps lliure, pugui ser una eixida que es doni treball i que ompliga el seu futur. Un projecte basat en la pràctica de diferents tècniques i jocs, amb les quals poder orientar l'acció cap a la igualtat de gènere, la inclusió social i l'enriquiment de la societat per mitjà de la igualtat. Vamos a sacar a la gente a un espacio público, como son los parques. Vamos a utilizar ese espacio público que hoy en día los jóvenes no utilizan para jugar, ya que principalmente los juegos se hacen en casa a través de videojuegos y otro tipo de juegos. Entonces lo que vamos a hacer es utilizar ese espacio público, que son los parques. Un espacio público el cual ahora no se utiliza. Y sobre todo estas personas van a aprender a realizar estas temáticas, principalmente con perspectiva de género, que es muy importante, en la cual vamos a enseñarle que todos somos iguales, que la diversidad es algo enriquecedor para la sociedad y sobre todo que no debe haber diferencia entre hombres y mujeres. Van a ser juegos totalmente inclusivos y lo que pretendemos es eso, sacar a todos y a todas las vecinas de la Pobla de nuevo a la calle, a jugar a la calle y a disfrutar de estos espacios públicos. Un curs de places limitades i on la gent que hi havia de participar ha hagut de passar una entrevista prèvia per tal de comprovar que la formació que anava a impartir-se i els perfils dels participants eren els més semblants possibles.